Crec que les cinc característiques que haurien de tenir els docents en aquest canvi d'època que estem vivint tenen a veure, en primer lloc, amb la importància dels docents com a intel·lectuals, és a dir, com a persones interessades en les arts, en les ciències, en la recerca, en tot allò que passa a la societat. Però també persones amb veu capaces de produir aquest coneixement, d'aprendre i de compartir-lo. En segon lloc, em sembla molt important que siguin persones que treballen en equip dins del mateix centre i que treballen en xarxa amb les famílies, amb el territori, amb la comunitat. Docents orientats alhora i focalitzats en el benestar i en l'aprenentatge, en el coneixement i en la cura, com a dos elements sempre profundament vinculats. En quart lloc, em sembla molt important, com diu l'últim informe de la UNESCO, que la nostra docència estigui clarament orientada al bé comú, a la democràcia i a l'equitat, que a casa nostra també és molt important. I finalment, crec que és molt important que totes les persones que es dediquen, que ens dediquem a la docència, siguem persones que som conscients de la importància del nostre rol i que tenim el reconeixement social que ens mereixem. La competència digital en ple segle XXI ha de formar part de la definició del perfil professional dels docents en qualsevol nivell educatiu. Promoure la formació per al desenvolupament d'aquesta competència hauria de significar tenir en compte, primer, assegurar el mateix nivell de competència digital en l'àmbit personal que en l'àmbit professional. En segon lloc, garantir que el coneixement de les tecnologies digitals és suficient des d'un punt de vista instrumental. En tercer lloc, tenir la capacitat de seleccionar aquesta tecnologia digital en funció dels objectius d'aprenentatge que vulguem promoure. En quart lloc, dominar la metodologia més adequada en funció dels objectius d'aprenentatge que promovem i de la tecnologia digital que utilitzem per a promoure'ls. I per últim, i fonamental, recollir evidències de tot allò que fem a l'aula en tecnologia digital per assegurar la qualitat en l'ús d'aquesta. Un dels reptes educatius que tenim en aquesta tercera dècada del segle XXI és que el desenvolupament professional del professorat, tant inicial com permanent, ha de contribuir al sorgiment d'una nova identitat professional docent. A més dels components identitaris del professorat ja assumits per tothom, com per exemple, entre altres, que siguin professionals amb valors, compromesos èticament, orientats a l'ensenyament competencial a les aules o que sàpiguen treballar en equip, caldria sumar-hi altres formes de ser i d'actuar, com per exemple, saber transferir el coneixement de la recerca educativa a les aules. Ser capaç d'aprendre de les pràctiques educatives d'altres professors. Crear contextos educatius a les aules fonamentats en evidències. I tenir una actitud indagadora que faci possible l'aprenentatge permanent al llarg de tota la vida professional i una millora contínua dels processos d'ensenyament i aprenentatge a les aules.